Bé, bona nit a tothom. Realment aquesta sala avui fa goig, I també una salutació als que ens estan veient des de les altres sales. Avui venim a parlar de les qüestions que ens planteja un llibre que ha publicat recentment el Francesc Cabana, el president d'aquesta casa, que es titula, com sabeu, Espanya, un peix feixuc. I aquest llibre diu l'autor que és més de preguntes que de respostes i que en tot cas, en molts casos, jo haig de dir que hi ha respostes implícites ben clares i en l'epíleg, per si quedava algun dubte de la seva opinió, el lector ens diu que els catalans no podem seguir com fins ara perquè ens hi juguem la supervivència. La història s'inicia cap a finals del segle XVII, quan Catalunya tenia menys d'1 milió d'habitants i representava el 8% de la població espanyola, i acaba fa 2 o 3 mesos quan Catalunya té un pes del 15% i un 21% del PIB. Aquesta evolució ens explica que és el resultat de la insòlita industrialització que va tenir aquest país nostre del sud d'Europa, mancat de recursos naturals, com sempre es diu, però amb una gent que va treballar de valent per arribar fins on estem ara. El llibre té un contingut que ja el comentarem, però tot i que és un nou memorial de greuges, també s'explica algunes de les mancances pròpies que hem tingut i, en tot cas, els errors aquests per acció o omissió dels propis catalans per aprofitar les possibilitats que ens oferia l'Estat són una proporció reduïda del conjunt d'explicacions que en ell apareixen. Aquesta obra del Francesc Cabana està molt en la línia d'un acte que va tenir lloc en aquest mateix local el passat mes de gener, en el que 4 presidents, els del Foment de Treball, l'Associació Econòmica Amics del País, l'Institut Català Agrícola Sant Isidre i l'Ateneu Barcelonès, juntament amb els 2 sindicats majoritaris, van fer sobre la necessitat d'un nou pacte fiscal en la línia del concert econòmic, i era un manifest molt semblant al que el novembre del 1898 varen signar els presidents de les mateixes institucions, més el de la desapareguda Lliga de Defensa Comercial i Industrial. Per conversar sobre tots aquests temes que planteja el llibre tenim, a més de l'autor, que no el presentaré, ja que com a president de l'entitat està a casa seva, 2 persones altament qualificades tant en la seva formació econòmica, com els 2 són 2 destacats catedràtics d'Economia, com per la seva activitat professional, que inclou, entre altres funcions, l'haver estat, o encara ser-ho, consellers d'Economia i Finances de la Generalitat. Que són persones qualificades per parlar del tema ho demostra el fet que en el llibre esmentat són citats els seus treballs nombroses vegades com a arguments d'autoritat dels arguments que allí es plantegen. Els currículums són llargs, el temps és curt i, per tant, permeteu-me que faci un resum molt curt d'aquests currículums. Andreu Mascollell és professor catedràtic d'Economia a la Universitat Pompeu Fabra, actualment en situació d'excedència. Va ser catedràtic de la Universitat de Harvard i professor d'Economia i Matemàtiques a la Universitat de Califòrnia. Des de l'any 2002 al 2003 va ser conseller d'Universitat, Recerca i Societat de la Informació de la Generalitat de Catalunya. Ha estat secretari general del Consell Europeu de Recerca del juliol del 2009 fins a l'agost del 2011 i des del desembre de 2010 és conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Ha escrit més de 100 treballs d'investigació sobre temes que van des de la teoria abstracta de l'equilibri general, l'estructura del mercat financer i fins a les polítiques de preus per a empreses públiques. Antoni Castells, que és doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials, catedràtic d'Hisenda Pública a la Universitat de Barcelona, especialista en Hisenda Autonòmica i Local, també en Economia de l'Estat del Benestar i en Economia Regional. Actualment és director de l'Europe G Grup d'Opinió i Reflexió en Economia Política, president del Consell Assessor de la Fundació Catalunya-Europa i membre del Consell Consultiu de FUNCAS. També és autor de diversos llibres i publicacions. Va ser membre de la Sindicatura de Comptes de Catalunya entre el 84 i el 89 i membre espanyol del Tribunal de Comptes Europeu des del 94 al 2000 i entre el 2003 i 2010 va ser conseller d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya.
Només una cosa per acabar aquesta curta presentació. Jo crec que s'hauria de demanar a l'autor i a l'editorial que publiquin aviat la traducció castellana del mateix, perquè crec, dintre la meva ingenuïtat, que podria ser d'utilitat educativa als lectors de llengua espanyola. Encapçala el llibre una cita de l'historiador Josep Coroleu, que també va ser president d'aquesta casa el 1888, és a dir, fa 124 anys, que es preguntava: ¿para que España sea España es necesario que Cataluña deje de ser Cataluña? Jo crec que a partir d'aquí podem començar ja la xerrada prevista, que començarà amb un torn d'intervencions dels tres membres de la taula d'uns 10 minuts i després amb una conversa entre ells mateixos de temps lliure que durarà una altra mitja hora. Sense més, passo la paraula a Francesc Cabana. Bona tarda. El meu agraïment, abans que res, als presents, socis i no socis de l'Ateneu Barcelonès, i agraïment en especial als que m'acompanyen en aquesta taula. Una petita anècdota. Quan vaig parlar amb l'editorial sobre la presentació d'aquest llibre, i l'editor està aquí per donar-ne fe, doncs els hi vaig demanar com la veuríeu aquesta presentació. I l'editor em va dir: mira, el súmmum seria que hi assistissin l'Antoni Castells i l'Andreu Mas-Collell. Vull dir, és un fet. O sigui que la responsabilitat, per tant, doncs no és meva, és de l'editor. Bé, agraïment, doncs, per tant, a tots ells i a tots vostès per estar aquí. I tracto de tu els socis, evidentment, però els que no hi són em mereixen respecte. A veure, doncs fa 15 mesos aproximadament vaig donar una conferència. L'Ateneu Barcelonès té una tradició, i és que el president comença el curs amb una conferència especial, diguem-ne. I a mi em va tocar fer-ho fa 15 mesos. I ho vaig fer treballant sobre els discursos inaugurals dels 150 anys de presidents de l'Ateneu. N'hi han hagut molts. Alguns no me'ls vaig llegir perquè una conferència sobre la lepra, per exemple, la veritat és que m'interessava poc. Però altres tenien un interès especial i, a més, no tenien tan sols un interès en si, sinó que donava la impressió que els podies reproduir. I dintre d'aquests discursos inaugurals vaig trobar aquesta referència de Josep Coroleu que ha mencionat en Josep Maria Carreras. I em va fer pensar, i de fet com a conseqüència d'aquesta frase doncs ha sortit aquest llibre. Aquest llibre és resultat de molts d'altres. M'he passat la vida treballant sobre la història econòmica catalana i espanyola, bàsicament, però centrada sobretot en la catalana. He treballat molt al segle XIX a través de feines d'investigació. De fet, em vaig fer soci de l'Ateneu Barcelonès per poder treballar, per poder gaudir de l'extraordinària biblioteca de llibres del segle XIX que té aquesta casa. I després amb el segle XX igual, però amb el segle XX, a partir de l'any 60, aquesta història econòmica catalana no tan sols l'he investigada, que també en part, sinó que l'he viscuda. De fet, jo podria fer una relació de l'any 60 ençà, més o menys, de l'època que em vaig casar, i anar resseguint tots els personatges que hi ha hagut a l'economia catalana i espanyola, i els he tractat o els he conegut o he tingut una relació. I per tant parlo no tan sols per investigació, sinó perquè els he conegut, perquè ho he tocat de primera mà. Això em dona un cert avantatge sobre la gent jove. Bé, quan t'adones que Josep Coroleu, que també era historiador, diu aquesta frase, ho deia en castellà, però és que jo ho dic 124 anys després que en Josep Coroleu, perquè Espanya sigui Espanya, Catalunya ha de deixar de ser Catalunya. Això és un lament
no és una queixa, és un lament. És a dir, doncs, sap greu. És a dir, vivíem una època, aleshores, en què les Espanyes va passar a ser Espanya. Hi ha un moment determinat que el plural desapareix i s'imposa el singular. I des d'aleshores fins ara hi ha tota una sèrie de fets que són discutibles, però fins a cert punt. De fet, aquest llibre, i la meva intervenció s'acaba molt ràpidament, aquest llibre no és un llibre polític ni de bon tros, és un llibre econòmic. Jo tinc les meves opinions polítiques, però prefereixo que siguin els lectors, en tot cas els que discuteixin el que jo dic o que donin la seva opinió sobre quines són les conseqüències d'aquest memorial de greuges que deia en Josep Maria de Carreras. Realment n'hi han hagut molts de memorials de greuges en aquests últims especialment 120-130 anys, però també antecedents. I ha arribat un moment en què realment potser aquest memorial de greuges s'ha de plantejar que les coses no poden continuar tal com han anat fins ara. La posició política no hi entro ni surto ni de bon tros. Crec que tots som prou grans ja per donar la nostra posició, per donar la nostra resposta concreta, i això no correspon, per altra part, tampoc al president de l'Ateneu. Bé, en definitiva, jo els dic, perquè Espanya sigui Espanya, Catalunya ha de deixar de ser Catalunya. És la pregunta que fa el llibre i és la pregunta que m'agradaria que comentéssim durant aquesta reunió, i repeteixo l'agraïment. Moltes gràcies. A continuació té la paraula Antoni Castells. Molt bé, moltes gràcies, volgut amic Josep Maria, i gràcies a l'Ateneu i especialment, naturalment, a la persona del seu president i autor del llibre per tenir l'amabilitat de convidar-me a participar en aquesta presentació. Realment per mi és una satisfacció estar avui aquí, ho dic molt i molt sincerament. Per moltes raons. L'última que diré és la més important. Primera, per el motiu, per presentar un llibre d'en Francesc Cabana. Després, pel tema del llibre, pel lloc que ens acull, per l'Ateneu, per la companyia. Per mi és també una satisfacció compartir aquesta taula amb l'amic i anava a dir excol·lega, però només seria per mi, perquè ell segueix sent conseller, Andreu Mas, i amb el Josep Maria Carreras. I, per suposat, per la persona. Dic la persona, no només l'autor del llibre, no el president de l'Ateneu, la persona Francesc Cabana, que és una persona que per mi és un amic i ha estat un referent per moltes raons, doncs mirin, des de fa només gairebé 40 anys. Jo és una persona que m'ha influït, que n'he après, professional i humanament, que m'ha ajudat. No m'estendré més perquè sé que això li provoca una especial incomoditat, i que sempre he pogut comptar amb ell, com ell s'ha sabut sempre que podia comptar amb mi, a les rares ocasions en què jo li podia aportar alguna cosa. Bé, és una satisfacció, realment, llegir aquest llibre ha estat un plaer. Per mi ha estat enormement útil, i sobretot si el mires no només des de la perspectiva històrica, en la qual en Francesc Cabana ens ha portat tantíssimes coses i ens ha donat a conèixer tantíssimes coses al llarg de la seva activitat professional, sinó veient-lo des d'ara. Si mires el llibre des d'ara, és un llibre que et dona claus informatives, jo n'he après molt, que no coneixia, i, per suposat, t'ajuda a interpretar coses sobre les quals tenies formulades certes hipòtesis i el llibre te'ls acaba d'ajudar a formular, o bé et dona dades que els confirmen, en tot cas no les refuten, més aviat que t'ajuden a confirmar-les. Ell diu que no vol parlar de política, però jo haig de dir que el llibre, si el llibre és alguna cosa, és la relació entre poder econòmic i poder polític. Em sembla tan inqüestionable, no? És un llibre que ens parla d'això i fins a quin punt aquesta relació és una relació que va en la doble direcció. Per tenir poder econòmic cal poder polític. Calen instruments polítics, els hi podeu dir instruments d'estat, dieu-los com vulgueu. En un món de sobiranies compartides no sé si és exactament l'estat-nació el que fa falta, segurament no, però en tot cas calen instruments propis del poder polític. Sense això és molt difícil tenir poder econòmic. I al revés,
I difícilment hi ha algun poder polític que ho pugui ser de veritat si no té poder econòmic. Si el territori sobre el que governa, sobre el que exerceix el poder polític, és irrellevant econòmicament. Serà un poder polític molt bonic, però que servirà per molt poc, probablement. I això jo crec que ens explica, en el nostre cas, clarament una doble dinàmica. La dinàmica del catalanisme, que és la d'un país, la d'una societat que comença a tenir poder econòmic i el té de veritat i necessita poder polític, perquè aquest poder econòmic pugui ser poder de veritat. I no vol dir que no hi hagi altres coses que la fan aspirar a tenir poder polític, el sentit d'identitat, de formar part d'una mateixa comunitat nacional, tot això. Però és evident que el ressorgiment del catalanisme polític, com un projecte polític, es formula en el moment en què Catalunya torna a tenir poder econòmic. Per cert, com deia ell, abans ho ha dit el Josep Maria també, el Jordi Nadal ens recorda que Catalunya és dels poquíssims casos, em sembla que ell diu l'únic en el cas del sud d'Europa, que està al front de la revolució comercial, segles XII i XIII, i al front de la revolució industrial, segles XVIII i XIX. L'únic país del sud d'Europa. De manera que aquest poder econòmic incipient, important, aquesta societat burgesa i industrial i naturalment obrera, necessita poder polític. Sí que en part fa allò que no fa l'Estat en absència de l'Estat. Ens ho ha explicat molt bé ell amb altres llibres. El Fontana, aquest llibre magnífic, és La dècada liberal, publicat per Eumo, per cert, la que ens explica com aquella societat, cap als anys 850 i 840, que veu que necessita coses que no li dona aquell estat, que és un estat encara anclat en un altre moment. I això segueix sent veritat fins als principis del segle XX. I també és veritat, i per això no n'hi ha prou, necessita poder polític, i per això l'agenda del catalanisme polític, el projecte del catalanisme polític té inscrit en els seus objectius dues coses, autogovern i transformar l'estat espanyol. Posar-se al capdavant, si cal, per transformar-lo, per fer-ne un estat que sigui aquell que li fa falta a una societat burgesa, industrial, avançada, com és la catalana, que necessita escoles de formació professional i carreteres, i necessita una política que ajudi a integrar el conflicte social, no fer-lo irresoluble. I al revés, hi ha dues dinàmiques, aquesta és una, l'altra és la que hi ha des de l'estat espanyol. L'estat espanyol és un poder polític sense poder econòmic, de manera que sense poder econòmic central. Podem considerar, si fos un estat que hagués considerat que era estat de tota Espanya, hagués pogut dir, home, ajudarem aquests que en tenen. Però no ho veia així. De manera que la dinàmica que s'imposa des del poder central és també una dinàmica marcada per dues coses. Una constant, al llarg, com a mínim, d'aquests 3 segles, que és impedir una Catalunya forta econòmica i políticament. És una constant de la política de l'estat espanyol. Impedir una Catalunya forta política i econòmicament. I l'altra, tractar de fer de Madrid, del centre, és a dir, d'Espanya per ells, una potència econòmica. Concentrar poder polític i poder econòmic. I aquesta és la doble dinàmica que ha anat funcionant. Bé, vist des d'on som avui, i a partir d'aquest llibre, a mi se m'acudeixen algunes reflexions a propòsit d'aquestes dinàmiques que han marcat d'una manera tan profunda la nostra vida política. Vist des d'ara, per suposat. La primera és el fracàs de l'intent de canviar l'estat espanyol. Mirin, jo he format part d'un govern que ho ha intentat fer. El projecte del Pasqual Maragall de fer d'Espanya un estat federal. I hi he cregut. I el Pasqual Maragall, quan feia això, no feia res més que fer seu el que ha estat en l'ADN del catalanisme polític. És el que van intentar el Cambó, i escolti'm, i l'Almirall, i el Pi Margall, i tants i tants. És a dir, com que ens fa falta, mirem de canviar l'estat espanyol i fer-lo un estat que sigui un estat que es concebeixi que el poder polític s'ha de compartir. No es pot compartir, no es pot concentrar. Jo crec que el projecte de Pasqual Maragall, des d'aquest punt de vista, és culminació i esgotament d'això que ha estat un designi del catalanisme polític. És culminació i és esgotament. S'acaba amb la sentència del Tribunal Constitucional, que ens tanca tots els seus defectes de l'Estatut, que els té molts, he viscut també aquest procés de prop, i els hi puc assegurar, a diferència del que fa molta gent, i ho faria exactament igual. Doncs mirin, jo no ho faria exactament igual, moltes coses les faria molt diferent. Però la sentència de l'Estatut tanca això, tanca el que és un projecte des de Catalunya per canviar Espanya, deixin-m'ho dir així. Espanya no vol ser canviada, o en tot cas, per suposat, no ho vol ser des de Catalunya. Això ha quedat meridianament clar. I quan ho hem intentat hem acabat com el rosari de l'Aurora.
i els catalans posant-nos les mans al cap i Espanya amb un anticatalanisme monumental. I amb Catalunya, doncs mirin, posant sobre la taula el debat de la independència. De manera que jo crec que això ha fracassat. Ho constato, si volen, en pesar, perquè he format part del projecte que ha inspirat en molt bona part la meva vida política, però constato que ha fracassat. Projecte de canviar Espanya des de Catalunya, dic, i de fer una Espanya diferent. No vol dir que no puguem trobar un altre encaix dins d'Espanya, no ho sé, no és la qüestió que ens convoca avui, en tot cas. Per què? Jo crec que bàsicament perquè Espanya és una construcció de matriu castellana, profundament impregnada de nacionalisme, i que l'estat espanyol és un estat profundament unitari, que no accepta compartir el poder polític. La lògica de l'estat és la de la imposició i l'assimilació. La cita del Coroleu és la dificultat intrínseca per acceptar la diversitat. La diversitat vol dir acceptar l'altre tal com és, no fent-lo teu. L'assimilacionisme vol dir això. Jo accepto l'altre sempre que sigui com jo vull. Escolti, és que llavors ja no és l'altre, llavors és vostè. I aquí hi ha una dificultat intrínseca, jo diria que està en l'ADN d'aquesta construcció de matriu castellana, per moltes raons, no hi entrarem ara perquè seria més complicat. Però això el llibre d'en Francesc ens ho posa sobre la taula de manera evident, l'article, la cita del Coroleu, o, si volen, la del Memorial de Greuges, de l'any 85, iniciativa del Centre Català, amb l'Almirall, foment de la producció espanyola, Institut de Foment del Treball Nacional. No estem parlant d'entitats revolucionàries, ja no és la FAI, ni els partits més catalanistes. Estem parlant d'institucions representants de la Catalunya burgesa, que li adrecen el memorial al rei i diuen el afán uniformista de la época constitucional, que vivía en aquellos momentos, ha sido de hecho tan absorbente como la del periodo absolutista. España es Castilla y todos los intereses regionales son mirados como estorbos a la unidad nacional, de los que debe desembarazarse por cualquier medio, por violento que sea. I llavors posen com a exemple, ai las, ens agradaria ser com l'imperi austrohúngar, però això ja és massa, com el Reino Unido de la Gran Bretanya almenys. O bé la cita d'en Guillem Graell, l'any aquest que ja s'ha passat uns quants anys, el 1902. Aquesta l'envia al rei, em sembla. Teniendo Cataluña otra constitución interna secular que no se ha podido desarraigar, sus actos, sus sentimientos se adaptan a ella, pero chocan tanto a otras regiones, y sobre todo a los que tienen el monopolio del poder, que consideran enemigos de la patria cuantos discrepan de su peculiar modo de concebirla. Uniforme, las mismas leyes, idénticas costumbres, una sola lengua, absorción de la vida pública por el gobierno, administración única, y hasta el turno de mando. Tant aquí, aquesta és una constatació, hi ha una dificultat intrínseca, i per tant, per acceptar el pacte. Perquè el pacte és vist, per moltes raons, però bàsicament jo crec que hi ha una raó profunda, és vist com una renúncia als principis. No es pacta quan s'està en possessió de la veritat. No es pacta quan el que hi ha és el bé i el mal, la veritat i la mentida, el pecat i la virtut. Això no es transigeix. Hi ha una dificultat intrínseca per acceptar el pacte i, en conseqüència, una tendència que com a mínim serveix per justificar-ho, a l'incompliment dels pactes, quan hi són. Segona reflexió a partir d'ara, a partir de la situació en la que estem, és la constatació, també que es veu en el llibre, d'una bicapitalitat real mai acceptada. Bicapitalitat entre Barcelona i Madrid. Aquí hi ha un problema, si volen vostès, de plurinacionalisme, i hi ha un problema de competència, de poder entre dues ciutats. És entre dos, no entre 17, no entre 24. Entre Barcelona i tot el seu hinterland, naturalment, el poder de Barcelona i Madrid. Això, que també afegeixo un factor addicional al que acabo de dir. A la dificultat intrínseca d'acceptar la diversitat s'hi afegeix, aquí sí, una qüestió estricta de poder polític, de poder. Vostès poden dir, jo una vegada he dit, miri, jo només demano una cosa a l'Estat. Quan dic això, una de les constants de l'Estat és impedir una Catalunya forta política i econòmicament. Jo dic, miri, jo només demano que facin el que convé a Espanya, encara que també sigui bo per Catalunya. Sí, dius, i per què no ho fan? Perquè hi ha la rivalitat Barcelona-Madrid. És a dir, és bo per l'Espanya que guanyi la selecció nacional? Sí. Però no és bo per Espanya que guanyi la Lliga al Barça, volen que la guanyi el Madrid. De manera que l'eix del corredor mediterrani és bo per Espanya? Sí, però no és bo per Madrid. No és bo per Madrid, esclar que no ho és. De manera que aquest factor
és un factor també fonamental, que s'ha de sumar a l'altre. I és el poder polític. Poder polític. Aquí hi ha també una cita magnífica, que és la del Graell també, quan diu, parlant de, en cambio nosotros les vemos, diu, és que no ens entenen, diu, nosaltres veiem tan divorciados del común pensar, sentir y querer del resto de Europa, que nos parecen seres singulares de otros tiempos. Diu, casi inverosímiles al principio del siglo XX. Això ho diu un senyor que era el secretari de Foment, no es pensin, I diu, con extraordinarias aficiones al poder. Diu, pero sin ninguna noción de gobierno. No és el mateix poder polític que govern, que noció de govern, que sentit de govern, d'administració. Aquesta distinció és magnífica. Bé, el factor Madrid és decisiu i és una de les raons que fan tan difícil el projecte del federalisme. Perquè, mirin, al Canadà el federalisme és possible perquè la capital és Ottawa i als Estats Units perquè la capital és Washington. Si Washington fos Nova York, als Estats Units no seria federal. I si Canberra fos Sydney, Austràlia no seria federal. I si Ottawa fos Toronto, Canadà no seria federal. I no ho seria perquè jugarien la Lliga, les grans ciutats competint entre elles, o estats, o diguin-los com vulguin, més a més, la Lliga superior. I això desequilibra la balança. De manera que a Espanya hi havia un cert equilibri durant aquests 200 anys que ens explica el Francesc, mentre el poder polític era Barcelona, el poder polític era Madrid, el poder econòmic Barcelona, més o menys. Però això es trenca quan Madrid esdevé també un poder econòmic. Trenca. És a dir, en els objectius primigenis del catalanisme polític a finals del segle XIX i el segle XX hi ha transformar l'Estat perquè sigui un estat com els que tenen a Europa, que pugui fer allò que convé una societat burgesa, industrial i treballadora com era la catalana. A finals del segle XX no és aquest l'objectiu, perquè l'Estat més o menys s'ha transformat. L'objectiu és que l'Estat sigui un àrbitre neutral, que no jugui sempre a favor de Madrid i decanti la lícita competència en aquest joc. Estem jugant en un terreny de joc en què el terreny és inclinat i l'àrbitre i el comitè de competició i l'afició estan a favor d'un. I això és el que trenca aquest equilibri a finals del segle XX. Per cert, el llibre també és interessantíssim quan, durant el franquisme, aquest decantament de l'Estat per impedir una Catalunya forta política i econòmicament, evidentment, excel·leix. Ho dic davant d'aquells que encara en el debat aquest que tenim, que en aquests moments, i alguns molt inflamats, que diuen, bueno, però el franquisme va ser molt bo econòmicament per Catalunya, perquè això encara se sent. Alguns han arribat a dir que Catalunya els hi va robar immigrants. Se suposa que gràcies a l'Estat. Però aquest argument se sent. El llibre d'en Francesc Cabana també és magnífic, perquè el que demostra és que al franquisme hi ha un intent deliberat i programat de destrucció del país, també en el terreny econòmic. I el llibre d'en Francesc Cabana ens serveix per donar exemples d'aquella famosa frase, no me'n recordo si era el Queipo de Llano, que deia, vamos a convertir Madrid en un vergel, Bilbao en una fàbrica i Catalunya o Barcelona, no me'n recordo, en un erial. No sé si era el Queipo o el Villarastany, sembla que era el Queipo de Llano. Bueno, aquí tenim alguns magnífics exemples també d'això, no? Només us llegiré dos cites. Una, Gual Villalbí, català i ministre del Franco. El Gual Villalbí parla de la política de dislocació de la indústria catalana i explica la manera de fer-ho. Diu, primer, la mayor presión fiscal sobre las zonas industriales si se quiere descongestionar o la exoneración o rebaja de impuestos en otras que se quiere favorecer. Segon, la distribución de cupos, si no donar als industrials catalans i donar-los amb altres. Diu, i tercero, concediendo solamente los permisos para industrias nuevas. O sigui, que si Catalunya té força econòmicament és perquè s'ho guanya soleta o perquè des de fora diuen, escolti, jo vinc a Espanya, però la Fiat aniré a Catalunya. O el Banc Mundial diu, sí, però aquesta autopista l'han de posar per allà. Si no, no els ajudarem. I l'última qüestió que volia comentar en relació al llibre és el tema aquest de qui explota qui. També és molt interessant. Qui explota qui? Que és curiós que s'aboqui aquesta qüestió. Una pregunta que recorre el llibre. I la qüestió és, sí, Madrid, l'estat espanyol, ens explota fiscalment, ens explota no fer les infraestructures que ens fan falta, però
Catalunya explota comercialment a la resta d'Espanya? Aquesta és la pregunta. I el que resulta sorprenent és que davant d'aquesta pregunta, per part dels diferents autors que cita en Francesc Cabana, hi ha una resposta una mica defensiva, com us diria, una mica acomplexada. De dir, bueno, sí, d'acord, nosaltres tenim un superàvit comercial, però tampoc n'hi ha per tant. Tampoc és tan gran, venen a dir alguns. Algun exconseller, per exemple, del nostre ram, no? Sí, però tampoc és tan gran. I jo, la veritat és que davant d'això em provoca una certa perplexitat. Perquè anem a veure. Acceptem que en aquest punt, en algun moment, hi hagués hagut un pacte tàcit, mai formulat d'una manera explícita, ni tan sols compartint poder polític, que consistís en dir, miri, Catalunya té un dèficit fiscal més gran del que tocaria, o molt gran. El dèficit fiscal, naturalment, és fruit d'una imposició que es deriva de les lleis aprovades. És una imposició legal, no és fruit de l'actuació del mercat, diguem. I, a canvi, té un superàvit comercial, també en part forçat per les lleis, perquè és que hi ha un mercat protegit, proteccionisme. Però, suposant que això hagués estat veritat durant algun moment, i segurament és veritat que ha estat així, no sé si el pacte implícit, en tot cas la realitat. Jo crec que davant d'això s'han d'assenyalar algunes coses. Primera, aquest pacte, en tot cas, s'acaba l'any 1986, quan entrem en el que aleshores era la Comunitat Econòmica Europea. A partir d'aquells moments, escoltin, aquí no hi ha mercat protegit per ningú. De manera que, a partir d'aquell moment, Catalunya jo crec que té dret a demanar un tracte just per part de l'Estat, tant pel que fa referència al finançament de la Generalitat com pel que fa referència a l'actuació de l'Estat a Catalunya. Deixa d'haver-hi aquesta contrapartida. El que té Catalunya és perquè s'ho guanya les empreses catalanes navegant a mar obert i competint amb les empreses de tota Europa que volen entrar a Espanya. Segona, a partir d'aquell moment, els fets són que creixem més que mai i que la realitat demostra fins a quin punt l'apertura de portes i finestres és bona per l'economia catalana i per les seves empreses. De manera que a mi sempre m'ha quedat la impressió que acabem sent ens acabem creient que la nostra economia, i ens ho vam acabar creient, jo recordo alguns informes d'alguna escola de negocis molt important, dient, ai, què passarà el 86? Doncs el que va passar és que vam créixer més que mai. Si ens vam acabar creient que la nostra economia era una economia de flor d'Invernadero, i no era veritat. De manera que jo em pregunto, a partir de quin moment el mercat protegit no ens va fer més mal que bé? A partir de quin moment? Perquè no ho tinc gens clar, i proposo en tot cas que s'estudiï aquest tema, perquè em sembla que és un tema especialment interessant. Tercera, avui el mercat espanyol no arriba al 30% de l'exportació catalana. 30% Catalunya, 30% la resta d'Espanya, una mica menys, 40% la resta del món. De manera que, en tot cas, escoltin, menys complexos respecte a aquesta qüestió. I finalment, i amb això acabaré, que m'estic allargant molt més del que el moderador, que ha tingut l'amabilitat de no dir-me res, m'havia indicat, jo crec que ha de quedar clar que, en tot cas, aquest pacte, a diferència del que va succeir amb el País Basc, on el pacte financer i l'importància de les institucions financeres i també de la indústria basca, era un pacte que tenia una traducció política importantíssima, que és que la burgesia financera basca i la burgesia industrial participen al nucli del poder polític de l'estat espanyol des de sempre. Des de sempre. En el cas de Catalunya això no és així. En el cas de Catalunya el pes polític dels nostres sectors socials, diguem-ho d'una manera més àmplia, mai forma part del nucli polític de la direcció de l'estat espanyol. No hauria de formar mai part. Sempre és vist com un poder polític, com un poder econòmic o social estrany a la realitat del poder polític espanyol. Per cert, en el cas del poder polític del País Basc també això es trenca, jo crec que ell ho explica molt bé, en el moment en què es produeix la presa de poder del que és el vaixell insígnia del poder financer del País Basc, que és el BBVA. Abans de tenir l'A, té l'A, el que provoca és la presa de poder per part del poder polític madrileny, del poder econòmic espanyol madrileny. Bé, escoltin, aquestes són reflexions que em venen al cap, que m'ha suggerit aquest llibre, a partir de la situació actual, i jo vull destacar-ne la seva actualitat. És un llibre que realment ens ajuda moltíssim a entendre millor la situació en la que estem
I deixo, en tot cas per després, el que haurien de ser reflexions sobre el futur. N'he fet alguna, em sembla, sobre el punt en què estem, però encara podem anar més enllà. Moltes gràcies a tots. Bé, no cal dir que el proper intervinent s'ha guanyat el dret a parlar alguna més dels 10 minuts per equilibrar el rellotge. Té la paraula Andreu Mascolell. Moltes gràcies. Abans de res, dir que és una gran satisfacció estar a l'Ateneu, presentar aquest llibre de Francesc Cabana i fer-ho en companyia de l'Antoni Castells. Jo no conec en Francesc Cabana des de fa 40 anys, en persona, però pel mitjà interpost de la lletra impresa doncs deu fer també 40 anys que el conec, perquè sempre he sigut un lector fidel de llibres i d'articles. Sempre m'ha impressionat que els seus articles sempre són atinats i intel·ligents, i a més es coneix el present i el passat de l'economia catalana amb noms i cognoms, que això sempre ho trobo fascinant. Jo no sé si sabria fer articles atinats i intel·ligents, però amb el coneixement dels noms i cognoms ja t'asseguro que no, i impacten molt. O sigui que moltes gràcies, i aquest llibre llegiu-lo, encara que sigueu convençuts, que a mi em sembla que aquesta audiència és una audiència de convençuts, encara que sigueu convençuts, llegiu-lo, perquè els convençuts tenim una tasca i tenim una tasca de convèncer altres, i aquí teniu molt bon material per convèncer d'altres, començant per aquesta esplèndida frase d'aquest antic director, antic president de l'Ateneu, i seguint per moltes de les coses que ha mencionat Antoni Castells. Jo pensava dedicar 10 minuts a consideracions generals, i després ja podem parlar de coses més particulars. El conflicte entre Espanya i Catalunya no és només econòmic. Té molt a veure amb que Catalunya és una nació i té una identitat i té una llengua, i això segurament és el nucli del conflicte, el no reconeixement d'aquesta realitat. I ara mateix, mentre estem parlant, hi ha una manifestació que manifesta aquest nucli dur del conflicte, que està a la plaça Sant Jaume amb motiu de les últimes atzagaiades del senyor Wert, i, en fi, expresso la meva solidaritat amb els que estan a la plaça Sant Jaume. Però també hi ha un conflicte econòmic que es composa amb l'altre. I jo diria que el conflicte econòmic té dues vessants que són, diguem-ne, conceptualment diferents. Una és el que anomenem el dèficit fiscal i l'altra és el centralisme econòmic. Són coses diferents. Un pot perfectament identificar en el món àrees subestatals, permeteu-me utilitzar aquest terme tecnocràtic, àrees subestatals que pateixen de centralisme extern, però no de dèficit fiscal, i àrees subestatals que pateixen d'un dèficit fiscal pronunciat, però que no estan en un context particularment centralitzats. Nosaltres ho tenim tot, tenim les dues coses.
Si em referís primer al dèficit fiscal, aquest és un tema que ha estat molt debatut, hi ha molta recerca sobre aquest tema, i el professor Castells, ja dic professor i no Antoni Castells, el professor Castells ha estat un recercaire notable i pioner amb les investigacions sobre el dèficit fiscal. És molt alt, es pot mesurar de diverses maneres, es poden fer matisos, però és clar que és molt alt. I és un pes feixuc i es nota especialment en aquests temps de crisi i de recessió, perquè és inevitable que en temps com els actuals la gent es pregunti què podríem fer o ens passaria el que ens està passant o hi hauria d'haver retallades si disposéssim de recursos addicionals producte d'una disminució del dèficit fiscal. Ja dic que és molt natural que ens ho preguntem. Hi ha un punt d'il·lusió òptica amb això, perquè si visquéssim en aquests moments en un entorn on el dèficit fiscal fos inferior, voldria dir que segurament tota l'organització fiscal hauria sigut diferent durant ja forces anys i segurament, per tant, tot el nostre sector públic estaria dimensionat d'una manera diferent i segurament faríem coses que no fem ara i vés a saber si a l'hora de la veritat, en un context que seria diferent, també ens trobaríem tenint que practicar polítiques d'austeritat. De fet, el País Basc té dèficit. El que passa és que té dèficit a un dimensionament del sector públic superior al nostre. Però de tota manera, i així i tot, jo soc de l'opinió que és el centralisme el que ens limita més, que ens limita fins i tot més que el dèficit fiscal. I entenc centralisme en un sentit ampli. No em refereixo només a la manifestació del centralisme, diguem-ne, físic, que és la radialitat, el que en Germà Bel ens ha presentat també aquestes concessions d'autopistes totes cap a Madrid i ara totes en fallida, o el programa d'AVES gastant enormes quantitats de diners per crear una xarxa que surt de Madrid, quan tota la lògica econòmica, la que ja a final dels anys 50 va imposar l'autopista del Mediterrani, doncs aconsellaria potenciar les àrees econòmicament dinàmiques de cara a l'exportació. Això és molt greu, però no em refereixo només a això, sinó també al centralisme, diguem-ne, normatiu, a la passió per una uniformitat definida des del centre, i no només uniformitat en general, sinó uniformitat detallada, que arriba a extrems pintorescos. Aquelles històries que es regula des del centre quants metres quadrats han de tenir els lavabos de les escoles, que amb el temps és bàsic qualsevol cosa. Bàsicament, la definició de bàsic avui en dia, de normativa bàsica, és allò que el govern de Madrid vol que sigui bàsic. I com que vol molt, doncs tot allò que li surt com a expressió de desitjos es transforma en bàsic. I, efectivament, tot ha de ser igual, tot ha de ser uniforme. I això crec que
que al cap i a la fi el cap és el que ens limita més, perquè és una cotilla, o més que una cotilla, és crec una camisa de força. La raó per la que penso que el centralisme físic i normatiu és encara pitjor que el dèficit fiscal és que aquest darrer, el dèficit fiscal, estem parlant de transferència de recursos i és una cosa que afecta a nivells. Nivells, estàs aquí o estàs una mica aquí. Mentre que el centralisme crec que ens està afectant a la taxa de creixement de l'economia. I és molt diferent parlar del nivell on està una economia de les taxes de creixement. Les taxes de creixement funcionen amb el poder de l'interès compost. Es van composant 10 anys de creixement molt important, signifiquen un salt enorme. Hi ha un economista, Bob Lucas, que va escriure un article sobre els miracles econòmics, on bàsicament se centrava en Corea, on deia la frase de que quan es comença a pensar en termes de taxes de creixement ja no es pot pensar en una altra cosa. I també em recorda una anècdota o frase de Keynes que il·lustrava el que ell en deia el poder de l'interès compost, pensant en el que havia portat Sir Francis Drake a l'any 1560 i pico. Sir Francis Drake és el que a l'escola, que suposo que és l'escola que vol reimplantar en Bert, en dèiem el pirata Drake. El pirata Drake, que a mi em va sorprendre quan vaig arribar als Estats Units saber que era Sir Francis Drake, que havia passat per San Francisco, etc. Doncs el pirata Drake va portar un cargament amb el seu vaixell, el Golden Hind. Llavors, en Keynes feia el càlcul de que si tot el que havia portat el pirata Drake a la reina Isabel l'any 1560 i pico es composés el 2%, a l'any 1930, que és quan ell escrivia, 1931, quan ell escrivia aquell article, la riquesa d'això era igual a tota la riquesa de la Gran Bretanya. Tota la riquesa de la Gran Bretanya. I acabava amb aquesta frase, diu, tal és el poder de l'interès compost. Bé, doncs tal, que és el mateix, tal és el poder del creixement. 20 anys de creixement espectacular d'un país canvien un país completament. A la nostra història nosaltres hem passat per èpoques com aquestes. I per il·lustrar-ho i comparar-ho al dèficit fiscal, 6 o 7 anys de Catalunya creixent un punt més que Espanya compensa el dèficit fiscal. I a la inversa, si voleu, 2 anys, tampoc tenim que ser esbiaixats, però per veure la cosa des de l'altre punt de vista, 2 anys d'Espanya creixent un punt per sobre de Catalunya i la resta d'Espanya compensa la transferència fiscal que li fa Catalunya. O sigui, per anul·lar els efectes del dèficit fiscal podríem o créixer nosaltres més que Espanya, llavors és igual, ja ho hauríem compensat, o Espanya podria créixer més que nosaltres 2 anys, un punt, 2 anys, i ja hauria obtingut per sempre la quantitat que obté per al dèficit. O sigui que el problema greu, doncs, no és que el més greu de tots no és que transferim més o menys recursos a Espanya, sinó que anem frenats. I crec que Catalunya va frenada i la raó principal, no l'única, també en trobaríem alguna de nostra, però la raó principal és el centralisme. Podria donar algunes il·lustracions, en donaré una en un àmbit que conec molt bé, que és el d'universitats de recerca. En l'àmbit de recerca,
com que era un àmbit que suposo que Espanya considerava poc important, estava poc regulat, i per tant vam poder fer el que volíem. I ho hem fet amb una gran continuïtat política. Tots els governs han estat alineats en impulsar un model català de recerca. I avui en dia estem molt ben establerts a Europa. Som molt coneguts a Europa. Se sap que som la gent seriosa del sud d'Europa i estem a primera línia. No tothom, però estem bàsicament a primera línia per la nostra dimensió. Amb universitats no és el mateix. Amb universitats tenim molt talent a les nostres universitats, tenim molt potencial a les nostres universitats, però anem frenats. Anem frenats per què? Per una normativa uniformista, corporativa, decimonònica, que ens imposen des de fora. Jo us asseguro que si alliberéssim a les nostres universitats de la cotilla que té nom i cognom, es diu de nom Lou i de cognom Lou, és la Lou, si l'alliberéssim d'aquesta cotilla, en 10 anys les nostres universitats, 15 anys potser, les nostres universitats serien reconegudes com molt més significatives en el context europeu. Aquest és un exemple, crec, ben gràfic de com aquestes normatives uniformistes ens estan frenant. I també podria parlar de l'aeroport, que és una altra cosa favorita per part meva. En fi, explico l'anècdota, algun de vosaltres m'haurà sentit, l'anècdota de Gènova, la vegada que em vaig trobar amb un gran senyor de les famílies navileres de Gènova i li vaig preguntar, i com està Gènova? Em va dir, i diu decadent. Què passa? Diu, les companyies navileres italianes les van comprar els americans, genoveses, les van comprar els americans, diu, i han traslladat la seu, i eventualment van traslladar la seu a Roma. I per què això? Diu, mira, perquè els consorts o les consorts dels presidents els hi feia mandra canviar d'avió. Quan venien a visitar des dels Estats Units. El tema de l'aeroport és crucial i no tenim el control de l'aeroport. I també vull afegir que, com comprendran, jo no dono marge a les opinions que existeixen, que pensen que una Catalunya amb més llibertat i amb un autogovern de qualitat, amb més poder polític, no és el que ara tenim, que el que els preocupa que això faria aparèixer el pitjor de nosaltres. Sempre hi ha gent que et diu, ui, si tinguessis més llibertat, doncs ho faries molt malament. Quan algú em diu això, penso, penso que pensar que la cotilla espanyola ens farà més virtuosos és curiós. Jo penso el contrari, que la llibertat ens faria sortir el millor de nosaltres mateixos, que són un poble amb molta gent amb iniciativa, amb molta gent preparada, amb molta gent amb empenta. En fi, em repeteixo, empenta i iniciativa deu ser el mateix. Podríem dir que si hem arribat on hem arribat amb una mà lligada a l'esquena, què no faríem amb les dues mans lliures? El que acabo més polític, crec que tot el que acabo de dir ofereix també una perspectiva amb el que ha passat en els últims mesos. Crec que és per tot el que acabo de dir que vàrem oferir, això era el pacte fiscal, un tracte en el govern espanyol.
manteníem la transferència de recursos, amb ajustos, a canvi de llibertat, de que ens deixéssim fer. Això simbòlicament, això és el que vol dir el control de la caixa, però crec que l'aspiració era més general que el control de la caixa. Era el control de la caixa i la llibertat per utilitzar-la. I és que si la controles, si aquesta llibertat la pots exercir. Crec que era un tracte raonable i que en principi els hi hagués hagut d'interessar. Com més locomotora, un es pensaria ingènuament, només ingènuament, perquè comparteixo tot el que ha dit l'Antoni Castells, però un hagués pensat que com més locomotora fóssim, més bo seria per al conjunt, més ràpid seria el conjunt, però no. Ho hem vist, el centralisme porta dintre la noció que el motor no pot estar a la perifèria, i si és una perifèria amb identitat cultural pròpia, encara menys. En fi, és una llàstima, però en definitiva és per tot això, perquè el nostre futur econòmic està en perill, perquè necessitem llibertat, que ens hem sentit obligats a donar el pas de plantejar la perspectiva d'un estat propi. És efectivament una qüestió de supervivència. Necessitem poder polític. Sense poder polític no tindrem poder econòmic. També m'he passat, oi? Bé, han fet ús del dret que li havia concedit el moderador. En tot cas, ens queden pocs minuts perquè el conseller després té una altra activitat i en principi en el programa ara hi havia... Ell també en té. Sí, però no havia avisat. Almenys els altres han avisat. Però no estem negociant, En tot cas, en la conversa que ara haurien de tenir entre els tres, jo em permeto suggerir un parell de qüestions que es tracten profundament al llibre i que potser han sortit menys del que s'han explicat fins ara. Una és una molt volguda pel Francesc Cabana i que ha tractat moltes vegades, que fa referència a l'evolució del sistema financer, el paper de l'eix, per exemple, a l'abast madrileny o a la manca d'entitats financeres aquí a Catalunya, que s'ha vist agreujada molt recentment amb la crisi de les caixes. Aquest seria potser un tema. I l'altre tema és que en el llibre es tracta el sector industrial a nivell macroeconòmic, però també, sobretot, que és una altra especialitat de l'autor, a nivell microeconòmic, repassant de forma individualitzada l'evolució de grans empreses i inclús de grans empresaris i assenyalant factors poc esmentats en general com l'allunyament dels nostres empresaris a les borses o l'escassa presència, això ja ho ha citat Antoni Castells, de catalans en el govern de l'Estat i especialment en el govern dels sectors econòmics. No sé si els convidats avui volen comentar algun d'aquests aspectes. Aquí jo no moderaré, però sí que els indicaré d'aquí un quart d'hora que se'ns acaba el temps. Moltes gràcies. Dones més del que ens havies dit, doncs, no? Sí, us regalo 5 minuts. Començo jo? A veure, els dos temes són molt interessants i els dos es refereix extensament en Francesc Cabana, en el seu llibre. Respecte al tema financer, jo crec que també una de les constants de la nostra història financera, i això jo ho he pres llegint en Francesc Cabana, és que, em deia, una de les constants de l'estat espanyol és impedir una Catalunya forta política i econòmicament. Això es manifesta en que cíclicament, quan es produeix una situació de crisi econòmica i financera, la suma de la crisi, ens diu la història, en aquest cas a través de l'historiador, normalment la història parla a través dels historiadors, ens diu que cíclicament, quan passa això, la suma de la tempesta, de la crisi, més els designis del poder polític central, acaben portant a que quan ha passat el vendaval ens n'adonem sempre, mirem a veure com està aquest tresor de l'almirant
Drake, i veiem que ens hi hem deixat algun llençol, i normalment algun llençol important. Això passa als anys 20, fins als dels 10, em sembla, no? Amb la crisi del Banc de Barcelona, havia estat el primer gran banc espanyol, que desapareix. Passen els anys 30 amb el Banc de Catalunya. Passa després, quan el central es queda a l'hispano-colonial, i passa als anys 80 amb la crisi de la banca catalana, en la que ens deixem, en el vendaval, ens deixem un grup, dic un llençol important. Un llençol vol dir un grup que tenia, eren 7 bancs, 7 bancs. Banca, Vic, Banc de Girona, Banc Mercantil de Manresa, Banc Industrial del Mediterrani, Banc de Barcelona, i no sé si me'n deixo algun encara. Aquests 6. Més molts altres petitons. Mas Cerdà, Jover, Garriga Nogués, Riba Garcia, tot això, amb la crisi dels 80, el panorama, quan havia passat, es va retirar la marea, vam mirar i vam dir, caram. I això és la constant. De manera que, com que ha estat la constant, la meva etapa de conseller, i suposo que el conseller actual igual exactament, vam tractar de prevenir-nos que aquesta vegada no passés això. Jo crec que aquesta vegada haig de dir amb un èxit relatiu. Relatiu pel següent. Després de la crisi de les 10 caixes en quedarà una, les altres 9 veurem on aniran a parar. Una va anar directament a Bànquia, una altra va anar al grup Mare Nostrum i ara l'ha recuperat el Sabadell, una altra va anar a Unim, 3 van anar a Unim i ha acabat el Banc de Bilbao, BBVA per ser exactes. No ho dic perquè el pobre Bilbao s'ho miren des de molt lluny, això només pesa més la A que la B i la V. I Girona se'l va quedar a la Caixa i ens queda veure què passarà amb el grup de Catalunya Caixa, que és la peça grossa. En aquesta vegada és la peça grossa. Si ens podien deixar algun llençol gros, aquesta vegada. Era inevitable que ens deixéssim aquest llençol. Jo crec que és una caixa que ha tingut uns desequilibris patrimonials importants, un problema de sanejament important, això és evident, una exposició al risc immobiliari important, el conjunt de les que integren, que són 3, Catalunya, Manresa i Tarragona. Ara, si s'hagués reaccionat de seguida a la crisi, com ho van fer els altres països l'any 2008, quan tocava, quan tothom va fer tot el que calgués per sanejar el sistema i no esperar un any, si quan es va crear el FROP l'any 2009, juny del 2009, en lloc de regatejar els diners que necessitava Catalunya Caixa per recapitalitzar-se, que és el que va passar per indicacions de la Comunitat Europea, s'haguessin posat els que calien, si una vegada fet això, al juny del 2010, no s'hagués dit que totes les entitats havien de passar les 3 tests, quan resulta que a Alemanya, per exemple, no el van passar, ni l'han passat. Si resulta que un any després no se'ls hagués dit vostè ara s'ha de recapitalitzar al mercat, quan el mercat estava ensorrat i després el FROP valorarà el seu capital a preu de mercat i el va valorar el 10% del que era el capital en valor de llibres. Si no hagués passat tot això, que no era ineluctable, doncs potser no estaríem on som. Ara, l'altra part, també és veritat que si les coses van com ara apunten, passada aquesta crisi, passada no sé si arribarà a passar, però en tot cas, vull dir demà passat, d'aquí 6 mesos, passat aquest episodi de l'actual crisi, per no ser tan optimista, aparentment a Espanya hi haurà 4 i mitja entitats financeres que se'n sortiran, 4 i mitja, perquè n'hi ha una que s'ha hagut de recapitalitzar, que és el Banc Popular. Que queden Santander, BBVA, la Caixa i Sabadell, més la mitja que és popular, i d'aquestes 4 i mitja, 2 són catalanes. Home, és un poder financer bastant desconegut al llarg de la història. Aquesta és la realitat. De manera que jo, respecte a aquesta primera qüestió, que és molt important, això és el que vull apuntar. No puc estar-me també de recordar unes cites d'en Francesc Cabana, aquesta en relació al senyor Ignasi Villalonga, que no té desperdici aquesta cita tampoc, perquè el senyor Ignasi Villalonga, recordin, el senyor Ignasi Villalonga era un senyor proper a la FEDA, va ser nomenat comissari de la Generalitat de Catalunya després del 6 d'octubre,
de manera que no era precisament un independentista català, no? Va ser el president del Banc Central que es va quedar a l'Hispano Colonial, bueno, va canviar el nom, es van quedar a l'Hispano Colonial i van posar Central, no? I aquest senyor, que més aviat tenia una bona relació, com poden comprendre, amb el règim franquista, tot i que ell era valencià i bastant valencianista. Aquest senyor, l'any 50, per tant, l'efranquisme, el franquisme més dur, s'adreça a la seva Junta General d'Accionistes del Banc Central i els hi diu, parlant de la crisi del Banc de Catalunya, en aquest cas hagués pogut dir el mateix que el Banc de Barcelona, diu, la caída de ese banco, el de Cataluña, solo pudo ocurrir en Cataluña. Yo estoy seguro que si esto se da, por ejemplo, en las Vascongadas, en Bilbao o en Navarra, un banco que hubiera estado en la situación que estaba aquel, no hubiera caído. De manera que aquí el designi polític del poder central és important, no? I la història ens diu que ho és i molt. De totes maneres, ja els dic, respecte a la situació actual, jo faria aquest balanç relativament equilibrat. No parlo de l'altre tema perquè m'estendria massa. Francesc o... Sí, molt ràpid sobre el primer tema, realment ja ho ha dit Antoni Castells, jo crec que per una banda el trasbals econòmic, el trasbals del mercat immobiliari, la bombolla immobiliària, la patada de la bombolla immobiliària i 5 anys de crisi tenien que causar un trasbalsament amb el sistema financer. No podíem sortir d'això idèntic. Per tant, hauria de ser diferent. Aquest sistema financer encara no sabem quin serà el retrat final i com veiem cada dia a la premsa dependrà molt de com es mogui el poder polític, dependrà molt, perquè ha condicionat aquest procés i continuarà condicionant. Si aquí no estem al final de la història. En el moment que estem, ja ho he dit, diguem-ne, podríem estar pitjor. I si ens mirem des de València, doncs, francament, estem en una situació envejable. Però no és encara el final. Haurem de veure quin és el final i haurem de veure i vigilar-ho a la llum de tota l'experiència històrica i a la llum de ser molt conscients de llibres com aquests i dels que ens expliquen llibres com aquests. Si la història no està acabada i caldrà veure. Sobre el segon tema, allunyat de les empreses, potser podria limitar-me a dir que en la mesura que Catalunya està desenvolupant la seva indústria en un sentit ampli cap a l'exportació, necessitarà dimensió i necessitarà capitalització. L'empresa catalana, amb excepcions, pateix de falta de capitalització i de falta de dimensió. Per tant, l'empresari català haurà d'acostumar-se més a que una família no pot tenir el 100% de les accions, que és bo que hi hagi fusions, que hi hagin absorcions, etc., perquè si no serà difícil competir en els mercats internacionals. Jo crec que hi ha empreses que això ho estan entenent, perquè si no fos el cas, les nostres exportacions no estarien augmentant. Però aquest pot ser, diguem-ne, dels frens interns, aquest en pot ser un. Sí, això és l'únic que dir. Que si aquesta capitalització ha de venir a través de la borsa o no, no ho sé. Les formes de finançament evolucionaran i canviaran. Segurament és més important posar l'accent en que una empresa que el 100% és
és del mateix propietari o família, és probablement una empresa que està condemnada a ser excessivament petita o excessivament poc capitalitzada, i això és un problema quan hi hagi una crisi, com ho estem veient també. En fi, no dic més, seguiu aquest... Llegiu el llibre. La segona pregunta. Bé, com que ens han demanat que acabéssim a 8:45, són 8:45 i 3 minuts, vull agrair als ponents la seva presència i les seves intervencions. Al president vull agrair-li el llibre, n'ha d'escriure un altre perquè es veu que genera aquesta expectativa i aquests actes, i a tots vostès també moltes gràcies per la seva assistència. Deixa'm dir que intuint la personalitat del president ja el deu estar escrivint.